Veïns de Vilallonga, gràcies al vostre compromís i suport, estem fent grans progressos. Des de març de l'any passat 2023, hem començat a separar els residus orgànics al nostre poble, amb la introducció del contenidor marró. Abans de la implementació del nou sistema, el municipi de Vilallonga generava al voltant de 122.380 quilograms de residus de la fracció resta. En 2023 hem reduït en 13.860 quilograms la quantitat de residus orgànics enviats a l'abocador, els quals seran compostats. Si bé hem aconseguit reduir un 12% la quantitat de residus que acaben a l'abocador, el nostre objectiu és arribar a un 40% per a complir amb el Pla de Residus de la Generalitat Valenciana i amb la normativa europea. Entre tots podem millorar aquesta tendència, separant bé els nostres residus des de l'origen i ampliant els punts de recollida per poder donar servei a tot el terme municipal. I recorda, els residus orgànics al contenidor marró. Si tens dubtes sobre com reciclar, visita la pàgina separatinet.com.